Hola, em dic David Sant Martí i sóc violinista i vocal d'Ortemis, la nova orquestra de Camp de l'Empordà, i avui us volia presentar una mica el nostre espectacle, el Desconcerto, que és un espectacle en el qual barregem música, teatre i humor i que va dirigit a edats des d'infantil fins a adult, diguéssim un públic familiar, ja que la música tothom se'n pot emocionar a parts iguals i les bromes són realment per a tots els públics, no? I per què haurien els vostres alumnes de veure aquest espectacle? Doncs per diverses raons. Primer de tot coneixerien els instruments de corda fregada, que segurament els hauran après a classe però no els hauran pogut escoltar en directe en una formació orquestral. Podran escoltar grans obres de la música clàssica, que segur que moltes les coneixeran i els hi farà il·lusió, i a més tot això divertint-se amb tot el dinamisme que donem amb el teatre i l'humor, no? A més podran interactuar amb nosaltres, cosa que els encanta moltíssim, i segurament doncs, desperti algun interès en alguns de fer música o tocar algun instrument, que això per al desenvolupament i l'educació d'un nen és superbeneficiós, no? I bueno, sobretot doncs, veure que la cultura és algo que no està tan allunyat, que la música clàssica no és algo arcaic de fa tants anys, sinó que segueix en les nostres vides i es pot seguir disfrutant i ho segueixen veient en el cine i en els anuncis i a la tele i en mil llocs que realment desconeixen, i sobretot doncs, això, suscitar un interès en la cultura i que la valorin i la cuidin, no? Que és el més important.